soc l'Hèctor i el meu company és l'Adrià i avui li farem una entrevista al Ramon. Bona tarda, Ramon. Hola, bona tarda. Quan eres petit, què t'agradaria ser allà? Quan era petit, suposo que com tots els nens de la meva edat volíem ser jugadors del Barça, o sigui que futbolista. Jo. Sí, sí. Has treballat amb Cistella en primer. Quin curs t'agrada més? És difícil de triar, però estic molt bé primer, m'agrada molt. És un curs molt divertit i cada dia és una sorpresa i m'ho passo molt bé. Ens han dit que a tu t'agrada la música. Quin tipus de música t'agrada? M'agrada molt la música i sóc molt eclèctic, m'agrada de tot una mica, però reconec que el que més m'agrada és el rock and roll i concretament el heavy metal. T'agradaria ser professor de música? Sí, de fet, m'ho vaig plantejar en un bon principi. Vaig plantejar ser mestre de música, però al final vaig optar per fer l'especialitat d'educació física. Has tocat algun grup de música? Sí, he tocat a molts grups de música i sí, actualment segueixo tocant amb un grup. Els teus amics? Sí, és un grup que tinc amb uns amics meus, fa molts anys que ens coneixem, molts anys que toquem i ara res, suposo que en uns pocs mesos traurem un disc. Si vas voler ser professor d'educació física, t'agrada l'esport? M'encanta. Penso que l'esport és un pilar fonamental tant per al desenvolupament de les persones com per la felicitat del dia a dia. Sí. Ens han dit que tu fas skate, t'agrada molt. Sí, m'encanta. De fet, fa molts anys que patino. Mira, des de que en tenia 14 que vaig començar i fins ara que en tinc 32 i segueixo patinant. Ara patino menys, Patino una mica menys que abans, però bueno, és normal, són coses de l'edat, ja m'entendrem, ja. No practiques l'skate? On? Practico, ara mateix vaig a patinar a skateparks. Skatepark de Mataró, de Premià, encara que abans patinava una mica tot arreu, patinava allà on podia. Et recomano un de Granollers, que vaig a l'aniversari allà, que es diu el Green Indoor Park. En el Green? Sí, hi he anat diverses vegades, és molt xulo. Sí. I per acabar, a tu t'agrada la nostra escola? M'encanta, està molt bé, és una escola petita, és una escola molt familiar i m'hi sento super a gust des del primer moment que vaig venir fins ara mateix. Sí, m'agrada molt. Gràcies, Ramon, per la teva atenció. A vosaltres.